va eixir de la casa i es va quedar un moment a la terrassa de cara al jardí. Era un home alt, de rostre prim i cadavèric. No obstant això, el seu aspecte lúgubre se suavitzava en somriure, mostrant llavors un caire molt atractiu. Harrison estimava el seu jardí, la visió del qual era immillorable en aquell capvespre d'agost assolellat i lànguid. Les roses lluïen en tota la seva bellesa i els pèsols dolços perfumaven l'aire. Un familiar grinyol va fer que Harrison tornara el cap a un costat. La sorpresa es va reflectir en el seu semblant, perquè la polida figura que avançava pel camí era la que menys esperava. «Quina alegria!», va exclamar Harrison, «si és Monsieur Poirot». En efecte, allí estava Hércules Poirot, el sagaç detectiu. Jo en persona. Fa temps em va dir, si alguna vegada es perd en aquella part del món, vinga a veure'm. Vaig acceptar la seva invitació, ho recorda? Em sent encantat, va assegurar Harrison sincerament. A cegues hi vega alguna cosa. La seva mà hospitalària li va assenyalar una taula en el pòrtic on hi havia diverses botelles. Gràcies, va contestar Poirot, deixant-se caure en una butaca de vimet. Per casualitat no té xarop? No, ja veig que no. Bé, servisca'm una mica de soda, per favor. Whisky no. La seva veu es va fer planyívola mentre li servien. Caram, els meus bigots estan lacis. Ha de ser la calor. Què el porta a aquest tranquil lloc? Va preguntar Harrison mentre s'acomodava en una altra butaca. És un viatge de plaer? No, mon ami, negocis. Negocis? En aquest apartat racó? Poirot va sentir greument. Sí, amic meu. No tots els delictes tenen per marc les grans aglomeracions urbanes. Harrison va riure. Crec que he sigut una miqueta simple. Quina classe de delicte investiga vostè per ací? Bé, si puc preguntar. Clar que sí. No sols m'agrada, sinó que també li agraeix les seues preguntes. Els ulls d'en Harrison reflectien curiositat. L'actitud del seu visitant denotava que el portava allí un assumpte d'importància. Diu que es tracta d'un delicte? Un delicte greu? Un dels més greus delictes. Pot ser un assassinat, va completar Poirot. Tant d'èmfasis va posar en la paraula que Harrison es va sentir esglaiat. I per si això fora poc, les pupil·les del detectiu romanien tan fixament clavades en ell que l'atordiment el va envair. A la fi va poder articular. No sé que hagi ocorregut cap assassinat ací. No, va dir Poirot, no és possible que ho sàpia. Qui és? De moment, ningú. Què? Ja li he dit que no és possible que ho sàpia. Investiga un crim encara no executat. Vegem, això sona a simpleria. En absolut, investigar un assassinat abans de consumar-se és molt millor que després. Fins i tot, amb una mica d'imaginació, podria evitar-se. Harrison el va mirar incrèdul. Parla vostè de debò, Monsieur Poirot? Sí, parle de debò. Creu que es cometrà un crim? Això és absurd. Hércules Poirot, sense fer cas de l'observació, va dir: llevat que vostè i jo puguem evitar-ho, sí, mon ami. Vostè i jo? Vostè i jo necessitaré de la seva cooperació. És aquesta la raó de la seva visita? Els ulls de Poirot li van transmetre inquietud. He vingut, Monsieur Harrison, perquè m'agrada vostè. I amb veu més despreocupada va afegir: veig que hi ha un niu de vespes al jardí. Per què no el destruís? El canvi de tema va fer que Harrison arrufara les celles. Va seguir la mirada de Poirot i va dir: pensava fer-ho. Més ben dit, ho farà el jove Langton. Recorda a Claude Langton? Va assistir al sopar en què ens vam conèixer vostè i jo. Ve aquesta nit expressament a destruir el niu. Ah? Va exclamar Poirot. I com pensa fer-ho? Amb petroli ruixat amb un injector de jardí. Portarà el seu, que és més adequat que el meu. Hi ha un altre sistema, no? Va preguntar Poirot. Per exemple, cianur de potassi. Harrison va alçar la vista sorprès. És perillós. Es corre el risc de la seva fixació en les plantes.
Poirot va assentir. Sí, és un verí mortal. Va guardar silenci un minut i va repetir. Un verí mortal. Útil per desembarassar-se de la sogra, veritat? Va riure Harrison. Hércules Poirot va romandre seriós. Està completament segur, Monsieur Harrison, que Langton destruirà el vesper amb petroli? Seguríssim. Per què? Simple curiositat. He estat en la farmàcia de Batchester aquesta vesprada i la meva compra ha exigit que signara en el llibre de verins. L'última venda era cianur de potassi, adquirit per Claude Langton. Harrison va enarcar les celles. Que estrany. Langton es va oposar l'altre dia al fet que emprem aquesta substància. Segons el seu parer, no haguera de vendre's per aquesta fi. Poirot va mirar per damunt de les roses. La seva veu era molt queda en preguntar. Li agrada Langton? La pregunta va agafar per sorpresa a Harrison, que va causar el seu efecte. Què vol que li diga? Doncs sí, m'agrada. Per què no ha d'agradar-me? Mera divagació, va reposar Poirot. I vostè és del seu gust? Davant el silenci del seu amfitrió, va repetir la pregunta. Pot dir-me si vostè és del seu gust? Què es proposa, Monsieur Poirot? No acabe de comprendre el seu pensament. Li seré franc. Té vostè relacions i pensa casar-se, Monsieur Harrison. Conec a la senyoreta Molly Dean. És una jove encantadora i molt bonica. Abans va estar promesa a Claude Langton, a qui va deixar per vostè. Harrison va assentir amb el cap. Jo no pregunte quines van ser les raons. Potser estan justificades, però no li sembla justificat també qualsevol dubte quant a que Langton hagi oblidat o perdonat? S'equivoca, Monsieur Poirot. Li assegure que està equivocat. Langton és un esportista i ha reaccionat com un cavaller. Ha sigut sorprenentment honrat amb mi i en cap moment ha deixat de mostrar-me estima. I no li sembla això poc normal? Utilitza vostè la paraula sorprenent i, no obstant això, no demostra trobar-se sorprès. No el comprenc, Monsieur Poirot. La veu del detectiu va acusar un nou matís en respondre. Vull dir que un home pot ocultar el seu odi fins que arribi el moment adequat. Odi? Harrison va sacsejar el cap i va riure. Els anglesos són molt estúpids, va dir Poirot. Es consideren capaços d'enganyar a qualsevol i creuen que ningú és capaç d'enganyar-los a ells. L'esportista, el cavaller, és un quixot del qual ningú pensa malament. Però a vegades, eixe mateix esportista, el valor del qual el porta al sacrifici, pensa el mateix dels seus semblants i s'equivoca. M'està vostè advertint en contra de Claude Langton, va exclamar Harrison. Ara comprenc aquesta intenció seua que em tenia intrigat. Poirot va assentir i Harrison, bruscament, es va posar en peus. Està vostè boig, Monsieur Poirot? Això és Anglaterra. Així ningú reacciona així. Els pretendents rebutjats no apunyalen per l'esquena o enverinen. S'equivoca quant a Langton. Eixe xic no faria mal a una mosca. La vida d'una mosca no és assumpte meu, va reposar Poirot plàcidament. No obstant això, vostè diu que Monsieur Langton no és capaç de matar-les, quan en aquest moment està preparant-se per a exterminar a milers de vespes. Harrison no va replicar, i el detectiu, posat també en peus, va col·locar una mà sobre el muscle del seu amic i el va sacsar com si volguera despertar-lo d'un mal somni. Espaviles, amic, espaviles. Mira aquell buit en el tronc de l'arbre.
Les vespes tornen confiades al seu niu després d'haver volat tot el dia a la recerca del seu aliment. Dins d'una hora hauran sigut destruïdes i elles ho ignoren, perquè ningú les adverteix. De fet, manquen d'un Hércules Poirot. Monsieur Harrison, li repetís que he vingut en actitud de negocis. El crim és el meu negoci i m'incumbeix, abans de cometre's i després. A quina hora vindrà Monsieur Langton a eliminar el niu de vespes? Langton, mai. A quina hora el va a tallar? A les 9? Repetisc, que està equivocat. Langton, mai. Aquests anglesos, va tornar a interrompre el Poirot. Va recollir el seu barret i el seu bastó i es va encaminar al camí, detenint-se per a dir per damunt del muscle. No em quede per a no discutir amb vostè. Només m'enfuriria. Però assabentes bé. Tornarà a les 9. Harrison va obrir la boca i Poirot va cridar abans que diguera una sola paraula. Sé el que em dirà. Langton mai, etc. M'avorrís el seu Langton mai. No ho oblide, tornaré a les 9. Estic segur que em divertirà veure com destruís el niu de vespes. Un altre dels esports anglesos. No va esperar la reacció de Harrison i se'n va anar amb cuita pel camí fins al reixat. Ja en l'exterior va caminar pausadament i el seu rostre es va tornar greu i preocupat. Va treure el rellotge de la butxaca i el va consultar. Les manetes marcaven les 8:10. Uns 3/4 d'hora, va murmurar. Potser hauria sigut millor esperar a casa. Els seus passos es van fer més lents, com si una força irresistible el convidara a tornar. Era un estrany pressentiment que decidit es va sacsejar abans de seguir cap al poble. No obstant això, la preocupació es reflectia en el seu rostre i una o dues vegades va moure el cap, signe inequívoc de l'escassa satisfacció que li produïa el seu acte. Minuts abans de les 9 es trobava de nou enfront del reixat del jardí. Era una nit clara i la brisa apenes movia les branques dels arbres. La quietud imperant traspuava una cosa sinistra, semblant a la calma que antecedís la tempestat. Sobtadament alarmat, Poirot va afanyar el pas, com si un sisè sentit el posara en guàrdia. De sobte es va obrir la porta del reixat i Claude Langton, precipitat, va eixir a la carretera. El seu sobresalt va ser gran en veure a Poirot. Bona nit, Monsieur Langton. Ha acabat vostè? El jove el va mirar inquisitiu. Ignore a què es refereix, va dir. Ha destruït ja el niu de vespes? No. Oi, va exclamar Poirot, com si patira un desencantament. No l'ha destruït? Què ha fet vostè, doncs? He xerrat amb el meu amic Harrison. Tinc pressa, Monsieur Poirot. Ignorava que vindria a aquest solitari racó del món. Em porten assumptes professionals. Trobarà Harrison a la terrassa. Lamente no detindre'm. Langton se'n va anar i Poirot el va seguir amb la mirada. Era un jove nerviós, de llavis fins i de bon aspecte. Diu que trobaré a Harrison a la terrassa, va murmurar Poirot. Vegem. Un dels avantatges o desavantatges del detectiu radica en el seu coneixement dels baixos fons de la societat. Allí s'aprenen coses molt interessants i curioses. Certa vegada em vaig interessar per un simple llabregot que no havia comès el furt que se l'imputava i vaig aconseguir demostrar la seva innocència. L'home, agraït, em va pagar ensenyant-me els vells trucs de la seva professió. Això em permet ara furgar en la butxaca de qualsevol on només triar el moment oportú. Per això, basta posar una mà sobre el seu muscle i simular un estat d'excitació. Així vaig aconseguir traure el contingut de la seva butxaca dreta i deixar a canvi una mica de carbonat sòlid. Comprengueu, si un home desitja posar ràpidament un verí en el seu propi got sense ser vist, és natural que el porti en la butxaca dreta de l'americana. Poirot es va traure d'una de les seues butxaques alguns cristalls blancs i acarrossats. És molt perillós, va murmurar, portar-los sols. Calmosament i sense precipitar-se, va extreure de l'altra butxaca un flascó de boca ampla. Va lliscar en el seu interior els cristalls, es va acostar a la taula i va abocar aigua en el flascó. Una vegada tapat, el va agitar fins a dissoldre els cristalls.
Harrison el mirava fascinat. Va penetrar al jardí i va seguir pel sender. Harrison es trobava assegut en una cadira al costat de la taula. Romania immòbil i no va tornar el cap en sentir a Poirot. «Oh, mon Dieu!», va exclamar aquest. «Com es troba?». Després d'una llarga pausa, Harrison, amb veu estranyament freda, va inquirir. «Què ha dit?». «Li he preguntat que com es troba». «Bé, sí, estic bé». «Per què no?». «No sent cap malestar? Això és bo». «Malestar per què?». «Pel carbonat sòdic». Harrison va alçar el cap. «Carbonat sòdic? Què significa això?». Poirot es va excusar. «Sent molt haver obrat sense el seu consentiment, però em vaig veure obligat a posar-li una mica en una de les seues butxaques». «Que em va posar vostè una mica en una de les meues butxaques? Per què diables ha fet això?». Poirot es va expressar amb eixa cadència impersonal dels conferenciants que parlen als xiquets. Poirot es va encaminar al vesper, va destapar el flascó i va revisar amb la solució el niu. Va retrocedir un parell de passos i es va quedar allí a l'expectativa. Algunes vespes es van estremir una mica abans de quedar-se quietes. Unes altres van grimpar pel tronc de l'arbre fins a caure mortes. Poirot va sacsejar el cap i va tornar al pòrtic. «Una mort molt ràpida», va dir. Harrison va semblar trobar la seva veu. «Què és a vostè?». Com li vaig dir, vaig veure el nom de Claude Laston en el registre, però no li vaig contar el que va seguir immediatament després. El vaig trobar en eixir al carrer i em va explicar que havia comprat cianur potàssic a petició de vostè per a destruir el niu de vespes. Això em va semblar estrany, amic meu, perquè recorda que en aquell sopar a què vaig fer referència abans, vostè va exposar el seu punt de vista sobre el major mèrit de la gasolina per a aquestes coses i va denunciar l'ús de cianur com a perillós i innecessari. Seguisca. Sé alguna cosa més. Vaig veure a Claude Laston i a Molly Dane quan ells es creien lliures d'ulls indiscrets. Ignoro la causa de la renyina d'enamorats que va arribar a separar-los, llançant a Molly als braços de vostè, però vaig comprendre que els malentesos havien acabat entre la parella i que la senyoreta Dane tornava al seu antic amor. Seguisca. Res més, llevat que em trobava en Harley l'altre dia i el vas veure eixir a vostè del consultori de ser doctor, amic meu. L'expressió del seu rostre em va dir la classe de malaltia que patís i la seva gravetat. És una expressió molt peculiar que només he observat un parell de vegades en la meva vida, però és inconfusible. Reflecteix el coneixement de la pròpia sentència de mort. Tinc raó o no? Sí, només 2 mesos de vida, això em va dir. Vostè no em va veure, amic meu, perquè tenia altres coses en què pensar, però jo vaig advertir una cosa més al seu rostre. Vaig advertir aquesta cosa que els homes traten d'ocultar i de la qual li vaig parlar abans. Odi, amic meu, no es molesta en negar-ho. Seguisca, va constrenyir Harrison. No hi ha molt més que dir. Per pura casualitat, vaig veure el nom de Langton en el llibre de registre de verins. La resta ja ho sap. Vostè va negar que Langton anara a emprar cianur i fins i tot es va mostrar sorprès que l'haguera adquirit. La meva visita no li va ser particularment grata al principi, si bé molt prompte la va trobar convenient i va encoratjar les meues sospites. Langton em va dir que vindria a les 8:30, vostè que a les 9. Sens dubte va pensar que a aquesta hora em trobaria amb el fet consumat. Per què ha vingut? Va cridar Harrison. Tant de bo no haguera vingut. Li ho he dit. L'assassinat és assumpte de la meva incumbència. Assassinat? Suïcidi voldrà dir. No, la veu de Poirot va sonar clarament aguda. Vull dir assassinat. La seva mort seria ràpida i fàcil, però la que planejava per a Langton era la pitjor mort que un home pot patir. Ell compra el verí, ve a veure'l i els dos romanen sols. Vostè mor de sobte i es troba cianur en el seu got. A Claude Langton el pengen. Aquest era el seu pla. Harrison va gemegar i repetir. Per què ha vingut? Tant de bo no haguera vingut. Ja li ho he dit. No obstant això, hi ha un altre motiu.
L'aprecie, Monsieur Harrison. Escolte, mon ami, vostè és un moribund i ha perdut la jove que estimava, però no és un assassí. Digue'm la veritat. S'alegra o lamenta ara que jo vinguera? Després d'una llarga pausa, Harrison es va animar. Hi havia dignitat en el seu rostre i la mirada de l'home que ha aconseguit salvar la seva pròpia ànima. Va tendir la mà per damunt de la taula i va dir: «Ha sigut una sort que vostè vinguera.